Bon dia o bona tarda, caminants de la vida. Avui vull compartir una reflexió que m'ha vingut mentre feia aquests 10.000 passos diaris, que més que una moda, per mi, s'han convertit en una rutina sagrada. Caminar pel bosc, escoltar el riu, sentir el vent entre els arbres, és com netejar els vidres de la ment. Tot es veu més clar. Anem-hi al vídeo! Vídeo diferent. Un vídeo sobre com fer que la ment es relaxi. Per poder després dilluns tornar a fer que la ment tingui activitat. Molt important, els 10.000 passos diaris. 10.000 passos cada dia per estar en forma, per relaxar la ment. Una de les coses molt importants és l'actitud, és el coneixement. Tenir bon coneixement de les coses et podran treure algun dia, si volen, el material. Però mai et podran treure el coneixement. I ja se sap, per estadístiques i per experiències, i han deixat escrits escriptors sobre que un govern, una institució, unes persones li poden robar tot, però el coneixement no. I amb aquest coneixement pot tornar a crear tot el que tenia, perquè al final el més important és això, coneixement. Si tu tens el coneixement de com fer diners, si tu tens el coneixement de com tenir abundàncies, de com crear actius, sempre, en qualsevol lloc, qualsevol país, en qualsevol situació, podràs tornar a crear-los i podràs tornar a tenir riquesa. I amb aquesta claredat pensava en la riquesa. No la riquesa que només es compta en bitllets, sinó la que sorgeix del coneixement. Perquè quan una persona realment aprèn a crear actius, a generar valor, a entendre el joc dels diners, ja no depèn de la sort, ni d'una institució, ni d'un salari fix. Li pots treure tota una persona que sap crear riquesa, però si té el coneixement, tard o d'hora tornarà a aixecar-se. Perquè la riquesa no està en el que tens, sinó el que saps fer. És com aquest riu que mai deixa de fluir. Encara que posis una pedra al mig, l'aigua troba un camí. El coneixement és això, un riu intern que et fa imparable. I en canvi, fixa't, les estadístiques ho diuen clar. La gran majoria de persones que guanyen la loteria tornen a la pobresa en pocs anys. I no és perquè no tinguin sort, sinó perquè no tenen les eines mentals ni emocionals per mantenir i fer créixer aquella riquesa. És com si els haguessin donat una barca sense saber remar. I amb el primer corrent fort s'enfonsen. Per això cal caminar, respirar, aprendre, observar. Perquè el veritable actiu ets tu. El teu coneixement, la teva mentalitat, el teu hàbit de moure't cada dia, de reflexionar, de no quedar-te quiet. Així que mentre fem aquests passos, recorda, potser avui no tens gaire, potser has perdut coses o t'han tret oportunitats, però si tens el cap clar i la ment entrenada, com aquest riu, trobaràs el teu camí i tornaràs a construir sempre. Camina 10.000 passos, cada dia. Diners amb seny per ser lliure.